Davant aquest panorama, cada cop hi ha més gent que mira cap a les energies renovables. El model energètic de Catalunya depèn molt de l'exterior. En concret, tres quartes parts de l'energia que consumim ens arriba de fora. De la que produïm, el 17% prové de les energies renovables. L'energia eòlica genera a Catalunya només 850 megawatts dels 3.500 que fins a l'any 2015 permet el Pla de l'Energia. L'aposta per les renovables no ha estat tan clara a Catalunya com si ha estat a Espanya. El 35% de l'electricitat que es genera a l'estat espanyol prové d'energies renovables. A Catalunya l'any 2010 se'n va produir la meitat. Bona part d'aquest endarreriment és a causa del retard en el desplegament de l'energia eòlica. La patronal del sector eòlic considera que l'oposició veïnal a la instal·lació d'alguns dels parcs no és una de les causes principals del retard del desenvolupament d'aquesta energia a Catalunya. En canvi, parla clarament de dues causes. La manca d'infraestructura d'evacuació i una visió clara per part del govern de per on hem d'anar. Falten sobretot línies elèctriques que traslladin l'energia que generen els parcs eòlics cap a la xarxa de distribució. L'altra cara de la moneda és l'energia fotovoltaica. La potència instal·lada supera els 100 megawatts previstos inicialment. La tramitació ha sigut molt més àgil. També és cert que la fotovoltaica no ha trobat grans oposicions en segons quins sectors, que l'eòlica sí que ha pogut trobar. Tot i això, el sector empresarial de l'energia fotovoltaica demana a la Generalitat que agilitzi més els tràmits en la seva implantació. Una energia que, diuen els entesos, té el futur ara ja a les cases particulars.